L'Ajuntament està organitzant xerrades informatives per donar a conèixer els barris el nou pressupost municipal. Aquest dilluns s'ha fet a Canaurell amb la participació de representants d'entitats i de ciutadans a títol individual. A la trobada, l'alcalde Alfredo Vega, titular també de l'àrea d'Hisenda i Serveis Generals, destaca la necessitat de tancar un pressupost sostenible i equilibrat. Bona nit. El consistori ha posat sobre la taula un pla especial per regular la implementació de clubs canàbics a la ciutat. El text estableix dos criteris bàsics que s'han de complir. Una distància mínima de 150 metres amb equipaments sanitaris, educatius i esportius i la distribució en el territori dels propis clubs canàbics, en aquest cas de 500 metres entre ells. Si s'aprovés aquest pla, la meitat dels 13 clubs que hi ha actualment a Terrassa l'incomplirien. Per això les llicències que ja estan donades no es veuran afectades. L'Ajuntament de Terrassa surt al pas amb el contenciós que manté amb la Fundació Privada Esportiva Terrassa Futbol Club amb l'objectiu de preservar l'activitat del futbol base. El consistori insisteix que l'activitat del JAVEC pot ser autosuficient amb les quotes de les famílies i més quan hi ha una sessió gratuïta d'ús de les instal·lacions de Can Jofresa. Aquest dijous se celebra el ple que ha d'aprovar els pressupostos municipals per aquest 2018, uns comptes que creixen gairebé un 5% i que arriben als 183 milions d'euros. L'equip de govern presentarà el seu projecte als mitjans aquest dimecres, però abans els està explicant els diferents districtes de la ciutat. A tres dies per a la celebració del ple extraordinari de pressupostos, l'Ajuntament organitza xerrades informatives pels diferents districtes de la ciutat i donar a conèixer els nous comptes municipals. Aquest dilluns l'escenari ha estat el casal de barri de Canaurell amb representants d'entitats i de la ciutadania en general dels districtes 1 i 4. L'alcalde ha destacat la necessitat de preveure els ingressos i les despeses per a un pressupost sostenible i equilibrat. No és una competència estrictament municipal, però és un objectiu important. Sabeu que a l'inici del mandat les taxes d'atur eren molt importants. En aquests moments encara continuen sent, jo diria que, escandaloses, tot i que estan en el 12,85, si no m'equivoco, aproximadament, però continua sent un objectiu prioritari per a la ciutat aconseguir l'ocupació de totes aquestes persones que en aquests moments estan a l'atur. Per tant, un objectiu no és exclusivament, sinó també la formació d'aquestes persones perquè puguin incorporar-se al mercat de treball. D'altres prioritats del projecte de pressupost és cobrir les necessitats bàsiques de la població, la promoció econòmica i la qualitat dels serveis. L'alcalde ha destacat el sanejament dels comptes municipals amb un deute per sota l'estàndard que evita qualsevol tutela o fiscalització per part d'institucions superiors. Vega ha reivindicat més autonomia financera lliure dels controls imposats des de Madrid. El pressupost corrent per aquest any és de 183 milions d'euros, un 4,84 més que l'any passat. Amb inversions incloses, el pressupost puja a 195,4 milions, un 4,97% més, i el pressupost consolidat amb les societats municipals puja a 217,4 milions, un 4,81% més. Esquerra Republicana, Moviment d'Esquerres, s'abstindrà en la votació del projecte de pressupostos proposat pel govern. El grup municipal destaca que amb les seves propostes ha aconseguit doblar la partida destinada a educació, blindar l'empresa de l'aigua i avançar en la descentralització de l'Ajuntament. Els republicans diuen que la seva abstenció marca la distància necessària que els ha de permetre vigilar que cada compromís adquirit reverteixi en la ciutadania i en un projecte de futur que no aturi la ciutat. El portaveu del grup, Isaac Albert, diu haver aconseguit uns compromisos del govern que es veuran materialitzats en el debat d'aquest dijous. Esquerra considera que gràcies a aquests acords en sortirà un estudi sobre la segregació escolar a la ciutat, un tema clau per al desenvolupament d'accions concretes en la millora de l'ensenyament. Els independentistes també esperen que s'encari la revisió del pla d'equipaments de la ciutat. Però no faran falta la resta de 390 euros. Llavors, es proposa aplicar aquesta taula. I qui també s'ha posicionat avui és el Partit Demòcrata. Els postconvergents han anunciat una abstenció crítica. Amb tot, el grup municipal reconeix la necessitat de no aturar les inversions i que tirin endavant les principals actuacions per al bon funcionament de la ciutat.
El grup municipal del PDeCAT s'abstindrà en la votació dels pressupostos del 2018 perquè no han pogut participar de forma directa en l'establiment de les seves prioritats. El Partit Demòcrata remarca que facilitaran l'aprovació per una qüestió de responsabilitat amb el funcionament de la ciutat, però que ho faran de forma crítica. Els tres regidors de la formació reconeixen la necessitat de no aturar les inversions i que tirin endavant les principals actuacions en els àmbits de la neteja, la millora de l'espai públic i el PAM. Més enllà dels rendiments polítics, el que tots els polítics han i hem de tenir present és que hem de voler sempre el millor per la nostra ciutat i en temes que, insisteixo, no es poden paralitzar per un intent de bloqueig polític a l'acció del pressupost per part del grup de govern, en aquest cas el Partit Socialista. Des del PDeCAT destaquen la feina feta al Vapor Gran i als polígons industrials, així com l'establiment de la figura d'un coordinador al districte 1. Amb tot, presentaran 11 esmenes que posen l'accent en les subvencions, el teixit associatiu, l'accessibilitat universal, els drets humans i la memòria històrica. Un nou pla especial vol regular la situació dels clubs canàbics a Terrassa. Entre d'altres supòsits, el document fixa una distància mínima de 500 metres entre ells i de 150 respecte a equipaments educatius, sanitaris i esportius. La realitat és que ara per ara la meitat dels establiments d'aquest tipus que hi ha a Terrassa no complirien les noves condicions. Per això els nous requisits només s'aplicaran a les noves llicències. L'Ajuntament ha posat sobre la taula un pla especial per regular la implementació de clubs canàbics a la ciutat. Terrassa és, de fet, la ciutat de Catalunya amb una ràtio més alta d'aquest tipus d'associacions. Aquest pla especial ha estat elaborat després que es congelés l'atorgament de llicències durant uns mesos, atesa la crescuda de demanda sobtada que hi va haver a principis del 2016. El text que proposa l'equip de govern, que ha estat presentat en comissió informativa als grups de l'oposició, estableix dos criteris bàsics que s'han de complir. El de la distància amb equipaments sanitaris, educatius i esportius, en aquest cas es proposa una distància mínima de 150 metres, i les distàncies entre els propis clubs canàbics, que en aquest cas seria de 500 metres. A més, el pla especial contempla altres supòsits a seguir. El local on s'instal·la el club canàbic hauria de complir els mateixos requisits que una activitat recreativa, social i cultural, com per exemple un bar, però que a més no compartís ús d'habitatge. Si s'aprovés aquest pla, automàticament la meitat, aproximadament, dels 13 clubs canàbics que hi ha a Terrassa l'incomplirien. És per això que les llicències que han estat donades no es veuran afectades per la nova normativa. Només se'ls aplicaria en cas de canvi de titular, de reforma del local o que estigués més de 6 mesos tancat. En aquests moments hi ha 5 peticions de llicència, 3 no complirien els requisits. A Terrassa, a més, també hi ha 3 clubs que funcionen sense llicència i que està en tràmit el seu tancament. El pla especial es votarà al ple d'aquest mes de gener i de moment s'aprovaria només amb els vots a favor del PSC i del PDeCAT i l'abstenció de la resta. El tinent d'alcalde de Territori i Sostenibilitat, Marc Armengol, ha dit que treballarà els propers dies per buscar més consens. Una avaria externa ha deixat aquest dilluns el CAP Sant Llàtzer, l'Hospital Sant Llàtzer i el Centre de Salut Mental d'Adults sense fibra òptica. Des d'ahir al matí, doncs, els tres centres no tenen connexió informàtica ni telèfon. Des del Consorci Sanitari de Terrassa han explicat que s'ha activat un protocol per donar resposta a les consultes programades i poder atendre els pacients. Les visites i consultes s'apunten a mà i el telèfon del CAP s'ha desviat a una línia mòbil per poder atendre les trucades. L'escola d'infermeria també s'ha vist afectada per aquesta avaria. I aquest dimarts ha quedat restringit el trànsit en el pont del Passeig, amb un carril obert en cada sentit. El motiu són les obres d'ampliació del servei d'urgències de l'Hospital Mutu a Terrassa. La restricció es va iniciar a finals de novembre i ara, a més de la vorera, s'ocupa el primer carril de la calçada pel que es desplaça lleugerament l'espai dels vianants. L'espai per la circulació dels vehicles s'ha reduït a la meitat en un dels punts amb més volum de trànsit de la ciutat, per la qual cosa es recomana als conductors que utilitzin vies alternatives sempre que puguin. La durada prevista de les obres és de 3 mesos. La Fundació Catalunya La Pedrera convida a brillants estudiants del MIT a donar classe a centres educatius catalans, entre ells a l'Institut Terrassa. Aquesta és la quarta edició del programa, que aquest any permet a gairebé 800 joves de 14 centres beneficiar-se de les experiències dels joves professors de l'Institut de Tecnologia de Massachusetts. Ciència, tecnologia, enginyeria i també matemàtiques són les assignatures que imparteixen els joves professors durant tot el mes de gener.
Caitlin Cassidy, alumna sènior de Ciències de la Programació i Enginyeries del MIT, l'Institut de Tecnologia de Massachusetts, està aquests dies impartint les assignatures de Programació i Física als alumnes de quart d'ESO i primer de batxillerat de l'Institut Terrassa. Serà la seva professora pràcticament durant un mes i fa les classes en anglès. És la primera vegada que un institut de Terrassa es beneficia del programa de la Fundació Catalunya La Pedrera, que convida brillants estudiants d'aquest prestigiós centre de Boston a donar classe a centres educatius catalans. Cassidy creu que l'experiència de fer de professor en un país estranger és beneficiosa per ella i també pels seus alumnes. És important traspassar el coneixement que ella ha adquirit als estudiants de secundària. Pel que fa a les ciències de la tecnologia, els ordinadors, tot això. Per als estudiants és molt important també aprendre la ciència dels ordinadors perquè poden aplicar-la a moltes àrees, ja sigui el disseny de moda, ja sigui enginyeria, biologia, qualsevol àrea en teoria avui en dia. Les matèries s'imparteixen de forma amena i pràctica. Des de l'Institut Terrassa creuen que el projecte és molt positiu i volen repetir-lo en futures edicions. Cassidy, però, no tornarà com a professora perquè al setembre començarà a treballar per a Google. Des d'un Más Barato volem que ens diguis la diferència entre aquesta rentadora i aquesta altra. Exacte. L'única diferència és el seu preu. A un Más Barato patrocina els esports. L'Ajuntament demana al JAVA que es desvinculi de la fundació del Terrassa Futbol Club i, en concret, de l'entramat societari de Guillermo Cabello. És el nou capítol d'un problema que ve de lluny. L'equip municipal defensa que dona tot el seu suport al futbol base a la ciutat, però insisteix que el JAVA pot ser autosuficient. Continua el serial entre l'Ajuntament i la Fundació Privada Esportiva Terrassa Futbol Club. Fa unes setmanes, l'alcalde Alfredo Vega es va reunir amb els presidents del JAVA i del Sant Cristóbal, Carles Mota i Miguel Ángel Moreno, per demanar vies de solució al contenciós que el consistori té amb aquesta fundació, presidida per Guillermo Cabello. Gran part de l'activitat econòmica del JAVA se sustenta precisament amb els ingressos que pugui generar la fundació, que explota comercialment el complex Terrassa Esports. Però aquest centre es va declarar en concurs de creditors el passat mes de novembre, d'aquí que els seus representants hagin reiterat públicament aturar momentàniament el pagament del cànon mensual que obliga l'Ajuntament per la utilització dels camps de futbol de les Palmeres. Assenyalen que amb els comptes embargats tenen dificultats per pagar entrenadors, material i àrbitres i que fins i tot està en joc la viabilitat del futbol base del JAVA i la progressió del primer equip del Sant Cristòbal amb qui la Fundació té un acord de col·laboració. Davant d'aquestes manifestacions públiques, l'Ajuntament ha emès un comunicat. En el mateix, on s'exposa amb detall cronològic els fets, s'insisteix que l'activitat del JAVA pot ser autosuficient amb les quotes de les famílies i més quan hi ha una sessió gratuïta d'ús de les instal·lacions de Can Llofresa. Així mateix, l'Ajuntament ha suggerit vies de solució que passen perquè el club agarenc es desvinculi, segons diu el comunicat, de l'opac entramat societari de Cabello. A més, el govern municipal deixa la porta oberta a la negociació sobre les condicions en què es pot abordar aquest deute, però que és la Fundació qui no ha mostrat cap voluntat negociadora. Amb aquesta exposició de fets, l'Ajuntament expressa el seu clar i ferm suport al desenvolupament de l'activitat del futbol base del JAVA, tal i com fa amb la resta d'entitats esportives. Diu que els embargaments practicats no han anat contra el futbol base, però que això no treu l'obligat compliment de l'ordenament jurídic per vetllar per l'interès general de la ciutat. La sentència del jutjat del contenciós administratiu número 2 de Barcelona del maig del 2015 dona la raó a l'Ajuntament, tot i que aquesta està recorreguda. El Futbol Club Barcelona es proclamava aquest cap de setmana campió de Catalunya d'hoquei sala en derrotar el Club Deportiu Terrassa per la mínima, 1-0. El Barça serà l'únic representant català que lluitarà per classificar-se per la fase final del Campionat d'Espanya d'aquesta competició.
El Futbol Club Barcelona es va proclamar diumenge campió de Catalunya d'hoquei sala després de derrotar el Club Deportiu Terrassa per 1-0 a la final disputada al pavelló del Club Egara. En un partit inèdit es va acabar imposant l'eficàcia en atac dels blaugranes. La medalla de bronze va correspondre al Club de Tenis Les Fonts. El conjunt de les Pedritxes arribava al darrer partit després d'eliminar per 2-4 el Júnior en una de les semifinals, mentre que el Barça va necessitar els shutouts per deixar fora el Les Fonts. Els agrencs van dur el pes del partit en la final, però ni en accions de jugada ni tampoc de penal córner van aconseguir marcar. En canvi, els blaugranes, a 19 segons pel final del primer temps, van aconseguir l'únic gol del partit en un gran llançament de penal d'Andreas Rafí. A la segona meitat hi va haver ocasions en totes dues porteries. El Terrassa va poder neutralitzar el gol inicial del seu rival, però el Barça també va poder ampliar el seu avantatge. En els darrers minuts, el conjunt de Néstor Llobet va jugar amb porter-jugador, però l'empat no va arribar. El Barça serà l'únic representant català que lluitarà per classificar-se per la fase final del Campionat d'Espanya d'hoquei sala, que tindrà lloc a Màlaga. Els blaugranes disputaran la fase sector a l'INEF de Barcelona. El Júnior ha revalidat el títol en el Campionat de Catalunya femení d'hoquei sala. El conjunt santcugatenc ha fet un torneig pràcticament perfecte, cedint només un empat en el darrer partit disputat al pavelló de Can Sales. El Júnior ha revalidat el títol del Campionat de Catalunya femení d'hoquei sala. En una competició disputada pel sistema de Lliga des de divendres i fins al passat diumenge, les santcugatenques han acabat primeres en sumar 16 punts. El conjunt de Joan Vidal ha fet un torneig quasi perfecte, cedint només un empat, el 4-4 del darrer partit contra el Club Egara, que es va acabar proclamant subcampió. Les enratllades han acabat amb 14 punts, amb un balanç de 4 victòries, 2 empats i cap derrota. El bronze correspon a l'Atlètic. El Júnior jugarà ara a la fase sector andalusa del Campionat d'Espanya del proper cap de setmana, amb l'objectiu de classificar-se per la fase final. Hi ha renunciat a Egara i Atlètic. El Club Deportiu Terrassa, que ha acabat en quarta posició al campionat català, s'hi buscarà un lloc per la fase final disputant la fase sector de Madrid. I en hoquei patins, primera victòria de la temporada de l'Esfèric a l'Hockey Lliga Femenina. Ha estat a casa i, a més, davant d'un rival directe per la permanència, al Liceu de Galícia. Encara queden dos partits per completar la primera volta. Han calgut 11 partits, però per fi ha arribat la primera victòria de l'Esfèric a l'Hockey Lliga aquesta temporada. Potser ha estat per l'ajuda inestimable de l'afició o per haver deixat enrere un 2017 per oblidar. El cas és que la víctima ha estat un rival directe, el Hockey Club Liceo, que ha caigut al pavelló de la Maurina per 2-1. Després d'una primera part sense gols, ahir d'Anton ha estrenat el marcador a la segona meitat. L'Esfèric hauria pogut ampliar l'avantatge amb una doble ocasió d'Anton i Carla Crespo, que no han sabut materialitzar. Crespo, però, sí que ha fet el segon després d'aprofitar una bona assistència d'Erika Girardello. La tranquil·litat ha durat poc perquè només un minut després les gallegues han escurçat distàncies amb una jugada enrevessada que culmina Lucía Paz. Una targeta blava al Liceo ha permès respirar una mica a l'Esfèric, que tot i així ha desaprofitat una falta directa que ni Yolanda Font primer ni Crespo després han convertit en gol. Els últims minuts han estat d'autèntic patiment, amb el Liceo volcat a la porteria de la Penya. Finalment, els primers punts s'han quedat a Terrassa. I avui jo crec que ja ens mereixíem guanyar. No? L'any el 17 ja l'hem deixat enrere, esperem que la malestrugança d'aquell any l'haguem deixat enrere i que, bueno, que l'equip ara es cregui que pot guanyar un partit, que pot fer guerra i que dona guerra, perquè l'equip dona guerra durant els 50 minuts de partit. Batallem i amb més o menys encert, però estem competint. I bé, avui hem tingut la sort de cara de posar-nos 2-0, hem patit al final perquè ens han fet el gol i elles han apretat molt, però bueno, almenys hem aconseguit treure els 3 punts, que és el que ens interessava, més que fer bon joc. L'Esfèric suma 3 punts i és a 8 de la permanència quan encara queden 2 partits per completar la primera volta. L'assessoria Vallparadís no va poder millorar la quarta posició aconseguida la temporada passada a l'Euroca Cup de Corfbol, la màxima cita continental de clubs. A l'edició d'aquest any, que va acabar dissabte a Platja d'Aro, el conjunt agarenc va finalitzar setè, lluny de les perspectives que s'havia marcat lluitar per la medalla de bronze. Després d'acabar tercer a la fase de grups, el Vallparadís només podia optar a la cinquena plaça, però va perdre el seu partit contra el Cheske Budějovice Czech per 13-12. Aquesta derrota el va relegar a lluitar per la setena posició, fita que va aconseguir en superar el Zak Budapest hongarès per 24-17. El títol de l'Europa Cup, com era d'esperar, va correspondre al top holandès que va guanyar la final de l'AC Luma belga per 28-21.
no. L'Europa Cup va concloure amb diferents homenatges. Deixa el corfbol José Luis Jurado, tot un referent dins del club agarenc, però també el seu tècnic, Miguel Ángel Tobaruela. Tobaruela ja havia pactat a principis de temporada que deixaria la banqueta una vegada que acabés l'Europa Cup. Agafa el relleu el seu ajudant, Manel Ramon, que portarà l'equip fins a final de temporada amb l'objectiu d'alçar un nou títol de Lliga. Tobaruela va arribar al Vallparadís el setembre del 2010. Durant aquests anys ha acumulat un excel·lent palmarès amb la consecució de dues Europa Sheets als anys 2011 i 2013, 5 lligues, 4 copes i 2 supercopes. El tècnic terrassenc, però, no es desvincula del club agarenc i en breu agafarà les regnes de la coordinació i de la direcció esportiva de l'entitat. I el Club Natació Terrassa va aprovar al desembre, en una assemblea general extraordinària, l'informe econòmic de 2017 i el pressupost per al 2018. Aquest dilluns, l'alcalde Alfredo Vega i la regidora d'Esports, Eva Candela, han conegut de primera mà els comptes de l'entitat en la trobada que han mantingut amb una delegació de la Junta Directiva, encapçalada pel seu president, Jordi Martín. Recordem que el Club Natació Terrassa és gestor d'aquest equipament esportiu de titularitat municipal. Durant la reunió, Vega també ha conegut la situació esportiva, social i laboral d'aquest club, així com els seus reptes de futur. Diu que ens fixem ara, a mig, després de 4 anys de pèrdues... Les festes de Sant Sebastià han estat les protagonistes aquest passat cap de setmana a Matadepera amb un bon grapat d'activitats, més de 70. De totes elles, ha destacat el concurs de feines forestals ja del tot consolidat en el calendari. Tallar troncs en forma de disc per després apilar-los i construir una torre de la màxima alçada possible. Esberlar la llenya a cops de mall i amuntegar-la en un espai delimitat i, finalment, esculpir amb la motosserra la figura d'un rostre sobre la fusta de la soca d'un pi. Aquestes han estat les tres proves a les que s'han enfrontat els participants de la quarta edició del concurs de feines forestals, una activitat en format lúdico-competitiu, emmarcada en el programa de les festes de Sant Sebastià de Matadepera. Vam provar un any, vam veure que la cosa agradava i fins i tot la gent li agrada veure les feines com les van fent, perquè a més són gent coneguda d'aquí al poble tots, i s'ha consolidat, no?, una miqueta com a acte, un acte més de tots els que es fan aquests dies de Sant Sebastià. Es diu concurs, però és una mica més exhibició, concurs, no?, una miqueta, perquè per fer ambient de feines que s'havien fet tradicionalment aquí a la muntanya i que d'alguna manera això és com un acte de record dels treballs tradicionals de bosc que s'han fet tota la vida aquí a Sant Llorenç. Un total de 4 equips, formats per 3 components cadascun, han lluitat a contrarrellotge per ser els més ràpids en completar la prova. Un mèrit que s'ha acabat enduent el mateix trio que havia guanyat el concurs a les dues edicions anteriors. Ens donen un pernil i, bueno, el compartim i jo crec que formidable, una il·lusió més. Hem vist que els troncs eren alguna més fins que l'any passat, la llenya ja té més d'un any i la llenya seca és més fàcil de tallar. Quan acabes de tallar el pi i més a més, ahir que va ploure, si hagués sigut verda, jo crec que haguéssim tingut molta més estona, haguéssim suat molt més. El concurs de feines forestals és només una de les 72 activitats programades dins dels 11 dies que duren les festes de Sant Sebastià. Aquest cap de setmana també s'ha celebrat l'emblemàtica baixada del pi i el proper dissabte tindrà lloc l'esperat i ja tradicional concurs de grimpaires. Serà a partir de les 10 del matí a la plaça del Cal Valdiró de Matadepera. Fins al 30 de gener es pot visitar a la Casa Soler i Palet l'exposició Batecs de Josep Maria Albero. La mostra, a cura de Paulo Cacais, recull la fotografia documental a la Terrassa dels anys 50, amb instantànies d'una ciutat industrial en creixement. El seu autor, Josep Maria Albero, ha estat durant molts anys membre actiu del Fotoclub Terrassa i ha fet un bon grapat d'exposicions de fotografies en blanc i negre. Avui ens acomiadem amb les imatges de la vida quotidiana a la ciutat, a mitjans del segle passat. Gràcies per la seva confiança. Fins demà.